Jo públicament dic, soc blavero, sempre ha sigut blavero i em sent molt honrat de ser blavero. I vinc així a defensar una sèrie d'esmenes sobre les quals vostè no m'ha dit ni pio. Així és una escamporada en qüestió. La definició científica del valencià són vostès. Debat i votació del dictamen de la Comissió de Coordinació, Organització i Règim de les Institucions de la Generalitat sobre el projecte de llei de la Generalitat de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. 15 mesos han hagut de passar fins que la llei hagi vingut al plenari. I per tant, el que estan fent així és un acte de pura propaganda electoral. Així no venen a discutir sobre la llei. De cada 1.000 euros que té previst gastar la Generalitat Valenciana en guany, 17 cèntims aniran a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Senyories, són vostès els que insistixen en la unitat de la llengua, són vostès els que públicament no es priven de dir que defensen el català, són vostès els que constantment utilitzen la denominació País Valencià i saben per què ho fan, són vostès. I a continuació, senyories, de tot cor, jo públicament dic, soc blavero, sempre ha sigut blavero i em sent molt honrat de ser blavero. Estic acostumat ja, són 7 anys ja, quasi 8, de pujar així moltes voltes i estar així en debat i sentir vergonya. No? Però en aquest cas encara la sent de forma més acusada. No? I vinc així a defensar una sèrie d'esmenes sobre les quals vostè no m'ha dit ni pio. Però miri, jo no sóc nacionalista. No sé si això alguna volta a vostè li ha passat pel cap. No necessite ser nacionalista per a defensar la meva llengua i el meu poble. No necessite ser-ho. 15 mesos, i vostè diu, 15 mesos passant consensos. Ni una sola telefonada a ningú dels portaveus dels grups de la oposició per a dir, mira, estem repensant-se-ho, sentem-se i parlem de la llei. 15 mesos. Això vostè li diu buscar consensos? Això és una mentida. I gran, a més. I vostè diu, així vostès pretenen imposar un dogma i no pretenen... A veure, mira, senyor Ginera, a veure si s'aclarim, vale? Hi ha dues coses. Una són les opinions de la gent, vale? I una altra cosa són les discussions sobre termes científics. Vale? Així és una escamporada en qüestió. La definició científica del valencià són vostès. I no ho han fet una volta només, no. Ho han fet com a mínim 2 voltes en aquesta legislatura. La primera, en juny de 2013, que van presentar una proposició de llei que estava redactada amb faltes d'ortografia gravíssimes que contradien la normativa de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, defensant una cosa tan científica com que el valencià prové de l'Iber. Això vostès està registrat així. No van arribar a presentar-la perquè es va agarrar vergonya. Perquè es va agafar vergonya de vindre així a pujar a fer el ridícul. I això ho han fet vostès, no ho ha fet l'oposició. I no se'ls han fet això. Fa un any van pressionar de forma brutal a través dels mitjans de comunicació a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua per a que retirara una definició normativa del diccionari, la definició de valencià. I això no ho hem fet nosaltres, això ho fan vostès. I si això no és autoritarisme, expliquem què és això. I l'última, i encara no l'hem discutit així, però vindrà. Així és únic que pretenen imposar una forma d'entendre el que és ser valencià, són vostès, que d'ací no res vos donar-se una llei impresentable sobre senyes d'identitat que no té ningú encaix constitucional i que no sabem per a què aprofita. Sí, per a justificar que li donen subvencions milionàries a entitats, a científiques, que estan dedicant-se a desprestigiar i denigrar la llengua que nosaltres parlem, i que sí, alguns li diem català perquè és català com és valencià. Pregunten-li a la gent de Vinaròs o a la gent de Benicarló. Què parlen? Què parlen ells? Vale? Senyories, per favor. Pregunten-los-ho. Per tant, deixen estar de boaes, senyor Giner. Li dic que puja així, en compte de fer soflames, puja i parli de la llei, que ens explica per què volen reduir el número d'acadèmics reduint la pluralitat,
que ens expliqui per què volen que l'acadèmia seguisca dependent de la institució política i que no siga independent i que ens expliqui per què no volen reconèixer que l'acadèmia és una institució funcionant. Quan parli d'això, podrà parlar al millor d'altres coses. Gràcies, senyor Torró.